crisis sanitaria ha colpejat totalment el sector esportiu. Y en un principio cuando nos dijeron 15 días de parón, que solo iban a ser 15 días, fue, ahora la mitad de la temporada, esto me va fatal. Es algo que no estamos acostumbrados a vivir y cuesta mucho adaptarse. Mai havia passejat tant pel tros. Hi ha molta gent que no feia esport que ha començat a fer esport. Arrel d'una pandèmia mundial, jo em vaig veure sense opcions o em vaig veure seduït per un esport nou que jo no em pensava mai que practicaria. Constantment ens anaven demanant quan podem navegar. Era la pregunta diària. Te demanaven a cada classe quan tornarem? I clar, no els hi podies donar una resposta i això els hi creava una mica d'angoixa. Es un deporte social y yo no veo el ciclismo sin compartirlo con mis amigos. No té gaire sentit fer un deport, i menys en categories que no hi ha quasi televisió, fer un deport que no pugui estar al públic. Yo cogí mi material, lo monté, todo preparado, cuando nos dijeron la hora de salir, tal cual me dijeron, salí. I ja està, a disfrutar. De com estàvem al mes de desembre a com estem ara, pues tot un èxit. La verdad es que aprendes a valorar cosas que cuando las tienes a diario quizá no tienes esa necesidad de valorarlo. Això vam fer les classes per Zoom, que al principi estaven bé perquè treballàvem algunes coses que aquí no podíem. Però sí que és veritat que quan portàvem mesos i mesos, clar, les nenes necessitaven una mica més. La rítmica requereix un espai més gran, sobretot amb alçada, perquè si fem llançaments I clar, cada nena tenia una situació, doncs al final es va fer una mica difícil. Des del club obligades no estàvem, però sí que aquí la responsabilitat de cadascú, en principi no sabíem si el parón seria d'una setmana, de dos, d'un mes, cadascú va intentar mantenir la forma com va poder i després, quan ja vam saber del cert que es suspenia la lliga, ja a partir d'allí cadascú va fer una mica el que va voler. Me'n recordo que vam fer no me'n recordo els quilòmetres, que cada un fes a dintre de casa seva alguna activitat que poguessi sumar quilòmetres i tal, i llavors penjant vídeos i històries i va ser graciós, no? És dir, una de les coses que a nivell personal i a nivell de tothom hem tingut és aquesta unió entre molta gent que en un cas d'aquesta envergadura hem pogut tindre, no? És a dir, un efecte de companyerisme i d'aportar-ho i tot, que amb els veïns, amb els companys s'ha tingut, no? Que a vegades hi ha una mancança d'això. Y era una pasada porque quedábamos gente de Peña Ciclista Hospitalet, los de Miami, gente del trabajo y tal, y hacíamos grupetas nuestras de 20 o 30 corredores que quedábamos todos los días a las 6 de la tarde. Y claro, como tú ves allí, tal persona, vas viendo. Y era muy divertido, la verdad que era esa hora que incluso con las aplicaciones hoy en día de audio estábamos hablando, desde casa hablabas con todos, ibas en bici con ellos, decías, tenia su punto. Vam aprofitar certes plataformes web que són de competició, de reglament, inclús alguns jocs que són de regates virtuals i vam fer, cada dia anàvem fent, a certa hora fèiem competicions. Ens ficàvem tots online i després ho comentàvem una miqueta què havia passat, si ho havíem fet bé, malament, coses de reglament, i ens vam ficar inclús amb altres clubs, vam crear alguns trofeus, algunas regatas així interclubs. Estaba muy chulo porque tenemos un grupo de vela y ese juego va por códigos. Claro, nos enviaban el código, poníamos el código y era muy guay porque ahí teníamos como 20 personas en una regata virtual y que podíamos escoger los barcos y todo, y era muy chulo porque ahí compitiendo, a mí se me daba muy mal, pero bueno, estaba muy divertido. Cuando ya pasaron 15 días y vimos que iba para largo, pues empezamos a movernos, a hacer clases online de patinaje, sin patines, inventándonos, haciendo preparaciones físicas, haciendo saltos sin patines, utilizando spinners para hacer piruetas. Bueno, nos hemos reinventado todos los que hemos hecho clases online. Tenint en compte que l'esport millora la qualitat de vida de les persones, però no només això, sinó que millora la salut mental, per nosaltres era necessari continuar donant a la nostra ciutadania activitat esportiva.
Així que vam fer no només activitats dirigides per a la ciutadania en general, però també gimnàstica de manteniment per a aquella gent ja més adulta i en la qual hem de dir que estem molt satisfets de la seguida dels usuaris que vam tindre. I de quina manera podíem arribar a la nostra població? Doncs la millor manera va ser emetent aquestes gravacions per la TVB i pel canal de YouTube, que la veritat va ser un èxit i l'acollida que vam tindre per la gent del nostre municipi. Durant aquelles setmanes, a l'inici no ens feien dir que no paréssim, que vam haver de descarregar l'aplicació del Zoom, perquè fèiem vídeos cada dilluns a les 7 o les 8 de la tarda, fèiem unes trucades per a veure si fem els entrenos o no. Jo a l'inici vaig començar, però quan ja va passar un mes i ja érem quasi a finals d'abril i veia que això no es tornaria a competir, i els vaig dir que no em seguissin trucant ni dient res, que jo ja estava de vacances. Poder comprar un rodillo, poder conseguir algún elemento para hacer bici en casa fue realmente difícil, porque todos los aficionados al ciclismo buscaron estos aparatos y se nos hizo complicado. Pasas de hacer 3 horas de deporte a poder hacer algo si es que puede. Vam jugar als espais que tenim a casa amb una pilota que tenim allí i ja està. Sí, al jardí, normalment, quan m'avorria, sortia al jardí a pegar 4 patades a la paret. L'Òscar ens trucava i ens deia una sèrie d'exercicis que podíem fer. Clar, a mi, jo me'ls apuntava, feia la llista i intentava fer-lo 1 o 2 vegades al dia. I així fins que vam tornar. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant reobrirà de manera esglaonada els equipaments esportius municipals per poder controlar i implantar millor les mesures de prevenció de la Covid-19. La tornada ha estat bastant bé, perquè les nenes tenien moltes ganes. Al principi sí que és veritat que notaves que els hi costava una mica flexibilitat, coordinació, perquè clar, havien estat uns mesos a casa, que sí que és veritat que la rítmica requereix el treball de coordinació entre totes les nenes. Clar, havíem estat cadascuna a casa seva, sí que es veiem però amb una pantalla. Llavors el fet de tornar al principi va ser una mica de caos, però al poc temps ja s'han adaptat i bastant bé. Pues me puse muy contento, tal cual me dijeron, me hice la maleta ya para ir porque claro, era invierno y teníamos que llevar muchas cosas. Me preparé el neopreno, me preparé todo, me puse en la maleta y ya preparado para el día siguiente. Bueno, fue un cúmulo de emociones, fue muy divertido porque todos los pescadores vivieron ese momento como algo especial, ¿no? Y parece un poco fuera de contexto, pero nada más allá de la realidad. O sea, fue un momento muy especial, todos lo colgaron en las redes, ¿no? Como el primer día, ¿no? El día D, fue un momento muy emocionante. En el nostre cas vam tenir moltes primeres classes de tornada, perquè com que tenim gent que és de molts llocs diferents, els primers dies venien els d'aquí, després ja van poder venir els de fora i després els de més lluny, diguem, no? I llavors, com que cada vegada era «Oi, que bé, ja puc tornar a navegar, ai, me n'alegro per tu». El dia següent «Ai, ja puc tornar a navegar, me n'alegro per tu», no? I venia tothom amb moltes ganes de fer esport i es notava l'energia i les ganes. Però també es va notar molt la baixa forma física. Pues bastant dolent perquè em vaig fer un esguins a la primera mitja hora. Estar un temps sense jugar o jugar a casa a venir a jugar ja un entrenament més professional, per dir d'alguna manera. Diferent perquè ja estàvem acostumats a jugar a casa i després a vindre aquí a l'Aneral ja és diferent. Ja des del mateix amateur ja teníem moltes ganes de tornar a fer esport. No podíem trepitjar en principi al camp de l'Arenal, no podíem fer-ho, i vam estar durant 2 o 3 setmanes per les muntanyes d'Hospitalet. Vam pujar per tot arreu perquè es moguessin els nens, agafàvem el fresquet i els jugadors estaven molt implicats i tenien ganes de fer esport i ficar-se en forma des d'un principi. Des d'un principi no van veure que si no és al camp no podem anar, no, van estar corrents per l'ermita, per tot arreu, per anar a agafar fons perquè portaven 3 o 4 mesos sense fer esport. Nosaltres aquí hem tingut la sort que el pàdel és un esport a l'aire lliure. Clar, això de seguida s'ha pogut practicar. Al començament amb molta restricció, perquè només es podia jugar 1 contra 1, s'havia de portar un guant, les pilotes havien de netejar-se, el material s'havia de netejar, llavors, clar,
És veritat que nosaltres vam trigar una miqueta, des de l'àrea d'esports van decidir que no comença des del minut zero, però ja de seguida, al ser un esport que hi ha molta distància, que hi ha molts metres quadrats, l'aforament ho permet, ja de seguida es va poder començar. I de fet, quan van tancar els Nadals, un dels esports que va continuar va ser el pádel. Hemos tenido que reducir los aforos y bueno, pues entrenar con la mascarilla, que también tiene su complicación, porque hacer el ejercicio con la mascarilla puesta, mantener las distancias de seguridad entre ellas, limpiezas en las entradas, en las salidas, limpiamos las moquetas entre grupo y grupo. Hemos tenido que aplicar unos cuantos protocolos pues, para mantener que los grupos estuvieran estables. Hemos tenido alguna niña que ha tenido el COVID, pero no ha habido contagios entre ellas, con lo cual pues, los protocolos han servido. La pista solo puede estar el grupo que compite, hasta ahora no se podía público, ahora empezamos a poder, pues pueden entrar el papa y la mama solo en el grupo que compite, se van, entra otro grupo, entran esos papas, bueno. Era molt complicat, o sigui, hem de ser conscients que era molt complicat prendre una decisió d'obrir tot o obrir a mitges, era complicat i penso que s'havia de fer progressivament, que és el que es va intentar a l'esport. Nosaltres, quan ja vam poder obrir per grups, per fer activitats, ja va ser un èxit total. Encara que fossin amb bombolles de grups, va ser un èxit perquè podíem fer totes les categories que tenim fer entrenaments. A dia d'avui encara, de cadet fins a baix, els vestidors no els podem utilitzar. Estem utilitzant per amateur i juvenils. Són una edat ja una miqueta grandeta. Els separem, intentem que cada equip tingui 2 vestuaris, que estiguin el mínim temps possible als vestuaris, no es poden utilitzar les dutxes. Ens hem trobat en alguns pavellons que no ens deixaven dutxar. I clar, no és el mateix que no et deixen dutxar aquí a Reus o a Tarragona que no et deixen dutxar a Rubí, per exemple, que vam anar i no vam poder. Llavors, torna amb bus, amb minibús que anem nosaltres, totes suadetes, cap a casa, saps? Nosaltres no és que tinguem molt de públic, però sí que és veritat que, per exemple, a casa ve bastanta gent a veure'ns i es nota. Van passar 2 coses. Per una banda, tenim molts jugadores molt jovenetes que en públic, en situacions normals que diguéssim, es fiquen bastant nervioses. Llavors, sense públic estaven molt tranquil·les, sobretot per aquesta pressió que es posa cadascú. I l'altra és que, clar, sembla que els partits siguin descafeinats. Té molta més emoció si és en públic, però bueno, com vam poder. És la veritat que és, diguem-ne, soso, perquè el públic és una part molt important dels partits, a nivell d'animar jugadors, veiem els petitets que venen amb els avis a veure el partit, amb germans i més, que li donen un toc més festiu al futbol. Però, bueno, torno a dir, des d'un principi el que es volia és això, primer, que els jugadors tornessin a fer esport, primer punt, que segon punt, tornar a competir i si era en públic, doncs perfecte. Jugar sense públic, la veritat és que és trist perquè més que res el deport és una cosa per als aficionats que ho puguin veure en directe i no té gaire sentit fer un deport, i menys en categories que no hi ha quasi televisió, fer un deport que no pugui estar al públic. S'hauria d'haver fet una feina d'individualitzar els esports, separar els esports. No és el mateix unes mesures que tu apliques en ping-pong, que en futbol, que en bàsquet, que en hoquei, que en vela, per dir-ho d'alguna manera, o en natació. No pots aplicar les mesures iguals, perquè el medi no és el mateix si estàs en un estadi tancat que si estàs en un espai obert o si tens un esport en equip o un esport individual. No és el mateix. Llavors, en aquest sentit sí que potser s'hauria d'haver separat una miqueta més el tema de l'esport i no fer-ho de forma genèrica. Però bueno, jo tampoc soc aquí per dir quines mesures s'havien d'haver pres. Aquí hay 2 factores, uno el factor emocional y otro el factor real, ¿no? Yo creo que emocionalmente, claro que veo muy restrictivo el que no puedas hacer bici de forma individual o salir a la calle, al final al aire libre. Creo que era muy difícil contagiarse cuando vas tú solo, pero es verdad que a la prueba está que cuando nos dieron libertad en los márgenes horarios, nos daban 1 hora y media,
había muchísima más gente de la que te encuentras normalmente. El problema viene después, cuando empiecen a dar libertades a ciertos colectivos, ciertos sectores, se empiezan a dar libertades. Se permitía el deporte individual, hasta unas restricciones cerca de casa. Y bueno, aquí viene un poco el problema. En este punto nos sentimos un poco frustrados e impotentes, ya que la pesca sí que la puedes practicar con familia, amigos, però puede ser un deporte totalmente individual. La crisi sanitària ens ha obligat a establir mesures que crec que han vingut per quedar-se, entre altres. Ara mateix la cita prèvia no és obligatòria, però tenim restriccions en l'aforament. La cita prèvia ens facilita aquest control de l'aforament. Per tant, el que no ens podem permetre és que un usuari vingui a les nostres instal·lacions i que, quan ja hagi agafat la seva tovallola, vingui vestit amb roba esportiva, que vingui a les instal·lacions i li digui mira, no hi ha aforament i que hagi de marxar. Per tant, la cita prèvia jo crec que ha vingut per quedar-se. Tenim aproximadament un 15% de jugadors que no han tornat. No han tornat a iniciar la lliga. O sigui, al agost, setembre, quan van començar a muntar plantilles, perquè no es veien segurs, tenien por al virus, no sabien com continuaria la temporada, si començaríem i al mes d'octubre plegaríem. Per aquesta incertesa van decidir, o pares o jugadors, no tornar. I això és un tema que esperem que aquesta lliga que comença ara, la temporada 21-22, quan arrenquem a l'agost, ho puguem arreglar. Portem molta vida feta i la labor que s'ha fet des de sempre ha sigut bastant òptima, és a dir, que no van tindre problemes a nivell econòmic. Sí que, per exemple, com tenien tota la banda de, tota la compra feta de les curses, aquí sí que van tindre una pèrdua important, però que és un remanent que ara tenim, és a dir, ara quan tornem a fer activitats està allí guardat i d'una manera o una altra li donarem sortida. La reducció dels ingressos ha sigut dràstica. Els ingressos de la societat municipal, en comparació a l'any 2019, van disminuir el 2020 un 72%. Tenir tancades les instal·lacions esportives, cancel·lar totes les activitats esportives, va suposar que la societat tingués una problemàtica un dèficit econòmic important. Per tant, ens vam veure obligats a sol·licitar una aportació extraordinària per solucionar la problemàtica, les tensions financeres i per poder pagar proveïdors, per poder pagar nòmines, per poder pagar el manteniment de les instal·lacions. Jo crec que generalment hi ha hagut 1000 casos, o sigui, molta gent portava un bon ritme segurament o portava una rutina més o menys sèria d'entrenament i que per culpa de la pandèmia se li ha, diguéssim, acabat o ho han decidit plegar i ja no ho han tornat a reconduir, però jo crec que positivament total, o sigui, moltíssima gent s'ha cansat del sedentarisme extrem que ens ha tocat viure una miqueta i ha dit on posa les piles, on posa les piles. També crec que va ser un boom molt momentani també, però que si estàvem aquí, doncs ara ja sí que ens hem quedat una mica més amunt i que la gent s'ha conscienciat de que s'ha de fer molt més esport i que s'ha de fer almenys un mínim perquè el sedentarisme estan veient que és el pitjor. He aprendido a valorar el compartir, ¿no? Hasta ahora hacías bici, ahora que hablamos de ciclismo, ¿no? Hacías bici y no valorabas, ¿no?, lo que tenías, ni valorabas el entorno, ni valorabas el medio que era la bicicleta, ni valorabas la compañía. Estuvimos 2 meses completamente cerrados, salimos y valorábamos puedo ir con alguien en bici, puedo ir hablando, no voy con la mascarilla, estoy haciendo deporte al aire libre. Todo tiene una salida, o sea, tú piensas que al estar en casa no puedes hacer nada y eso, pero al final, pues mira, gracias a la tecnología, porque al final sin el internet no hubiéramos podido hacer todo lo que se ha hecho, pero las niñas han mantenido un contacto, hemos conseguido hacer clases en Zoom, pero bueno, al menos han mantenido el contacto, han mantenido el poder volver a reunirse 1 o 2 veces a la semana y el grupo y eso, y la verdad que dices, ostras, pues es muy positivo y que
la adaptación que tienen a todo esto. Ves que los niños enseguida se adaptan, son capaces de entrenar con la mascarilla y no se quejan. Y dices, ostras, deberíamos aprender mucho más, porque nos quejamos mucho más los adultos, que ellas les dices, tienen que entrenar con mascarilla y no se quejan ninguna, y lo mantienen y mantienen las distancias. Els companys, l'entrega de la gent, el compartir una situació tan complicada, jo crec que a molts ens ha fet que ens coneixem una mica més i que puguem fer-nos una mica més de costat els uns als altres i no sé, ser més solidaris, no tant amb la gent que no coneixem, sinó amb el que tenim més a prop. El millor ha sigut, crec jo, la solidaritat entre tots. Era una situació impensable que no sabíem ben bé per on sortir i jo he vist molta solidaritat a tots els nivells. A nivell esportiu molt gran, d'altres clubs, federatius, de pares que han estat al costat sempre si volíem alguna cosa, que estàvem disposats al que calgués per a poder entrar al camp, pel que fos. I és una part positiva, no?, de saber que quan hi ha un moment xungo la gent s'abolca i fa el que té que fer.